Soc l'Olga Ramírez, de l'associació DanceOn, dinamitzadora del projecte DanceApart. El DanceApart neix a partir de les ganes d'apropar la dansa contemporània a la gent del carrer, per fer que un tipus de públic que normalment no van al teatre a veure dansa, doncs puguin conèixer i gaudir d'aquesta disciplina artística. S'han fet dues edicions del DanceApart. La primera, el 2010, es va fer amb la col·laboració de l'associació ADAR. Va consistir en un recorregut guiat per diferents aparadors de petits comerços del barri vell de Girona. A cada aparador hi havia una ballarina, balleri o companyia de dansa contemporània dialogant amb artistes d'altres disciplines artístiques. Llavors, la segona edició, la del 2011, s'hi va introduir un canvi radical. Es va fer un dia al barri vell i llavors, buscant un lloc totalment oposat a aquest barri, es va triar Font de la Pólvora, un barri marginal de Girona amb població majoritàriament gitana. A partir d'aquí, la dansa contemporània i aèria es van fusionar amb la cultura gitana. Gràcies a la col·laboració de les associacions del barri, l'associació AS, joves.com, l'associació de veïns i el centre cívic Cunyà, es va fer possible que la gent del barri hi participés mostrant tradicions pròpies de la cultura gitana. S'hi va poder veure doma de cavall, cistelleria, confecció de nines de paper, de pentinats, cante, guitarra, cajones, palmes... Llavors, es va fer de la següent manera. El dia de Font de la Pólvora es va fer un recorregut guiat per diferents espais de carrer i a cada espai hi havia una ballarina o companyia de dansa contemporània o aèria dialogant amb diferents tradicions de la gent del barri. El dia que es va fer el barri vell també es va fer un recorregut guiat per diferents aparadors de petits comerços i una façana i a cada espai doncs, hi havia també una ballarina de dansa contemporània o aèria dialogant amb altres disciplines i entre aquestes doncs, també hi havia alguns dels participants del barri de Font de la Pólvora. En principi la gent de Font de la Pólvora tenia vergonya de mostrar-se gent de fora, però el dia que es va fer el DanceApart, doncs Font de la Pólvora es va obrir, es van omplir els carrers, els balcons i va ser com una festa major.